Doncs la veritat és que ja han passat uns quants anys des del darrer treball signat, diguérem, no? No he estat aturat, ni molt menys, però he estat fent altres coses que m'apetia molt fer. D'òpera contemporània, però per òpera operística, actuant i amb una destral de punta a punta a l'escenari, coses d'aquelles, a fer música contemporània, d'aquesta d'improvisació, free jazz, vull dir, ares que una mica tenia ganes un poc de fer, no?, coses d'allò d'eixir-te'n del territori còmode o dels espais naturals de treball, no? I ja fa temps, ja fa un any o dos que tenia ganes, doncs, allò de tornar a la feina normal, no? Allò d'un treball signat i tornar a fer gira i estar en els escenaris amb el teu grup i les teues cançons, ja ho tirava una mica a faltar. I, bueno, farà un any aproximadament que ja vaig començar, doncs, a recopilar coses que tenia per ahir en diferents caixons de sastre, no? Principis de cançons i de soltes, i, bueno, em vaig posar a treballar i ja farà mig any o per ahir que ja va arribar el moment de començar a concretar i començar a fer els destrios. Aquestes van, ui, ne tens massa d'allò, massa d'això. Valdria dir que serà el CD que jo li dic normal, és dir, normal per a mi vol dir que és de composició pròpia i que pràcticament quasi totes les lletres són de poesia contemporània, de poetes, poetesses contemporànies, gent que està fent ara mateix la seva producció. Una mica treballant en les coses que a mi m'agrada, és dir, partint des de la música valenciana, mirant cap al Mediterrani i al mateix temps mirant cap a aquestes coses que està treballant últimament, no? Aquests projectes d'aquests anys que era, ja t'he dit, que era una mica eixir-se'n de la zona de confort, aquella que diuen, no? I intentant que la unitat vinga per part de la veu, que amb la veu unificar. Tal volta per això el treball es dirà geometries, perquè d'alguna manera són diferents cares d'un mateix prisma, però sí que és un poliedre que això pretendria, no? Això seria la pretensió, no? Que les diferents cares d'aquest poliedre que ha anat construint en els últims anys sí que crec que queda reflectit, perquè d'alguna manera n'hi ha idees que estan fetes en un moment en què estava fent un projecte o un altre i sí que quedaven aquelles sonoritats o aquelles coses o aquelles tipus d'harmonies i quedaven allà reflectides en el treball. Bueno, ja estem en estudi, ja comencem a treballar, hem començat ja allò de passar a produir coses, a tancar-te en un estudi de gravació, no estem ara, en un estudi de gravació, i anar concretant, vull dir, deixar-nos ja de filosofia i passar a fer música. La música és de baix, la música més o menys és gratis, però diguéssim que el so, els estudis, el treball no ho és tant. Vull dir, aquí necessites una mica d'ajuda a nivell econòmic. Hem pensat en utilitzar-la com una de les fórmules de finançament, el micromecenatge. És dir, a adreçar-nos a vosaltres, als receptors del nostre treball i veure si ens tireu una maneta i ens ajudeu a produir això. D'alguna manera, un micromecenatge no és altra cosa que fiar-te del creador i esperar a que la creació arribarà a bon port i comprar el producte abans de que el producte o de que el CD estigui en el carrer. Al capdavall és això, ja vos oferirem, li diuen recompenses, diferents fórmules, vos oferirem en les que vos podreu implicar més o menys en el treball, perquè al final el capdavall és implicar-te en el treball, no? I, bueno, tot això ja ho organitzarem, però bàsicament serà demanar-vos, o vos demanem la complicitat i que ens tireu una maneta a l'hora de finançar el treball.
I res més, esperem comptar amb la vostra col·laboració per arribar a bon port, que diuen.